Y después el conill, pero ahora está todo mezclado y ya no me aclarit. Això és conill, diu. ¿No tienes gasolina? ¿O gasóleo? Carn n'hi ha molta. Gasóleo. Ah, qué gusto. Això te diu jo. No, si te queda. ¿Se agarra, cabrón? Sí, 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 va por Sí, que se coge, sí. Dicen que tienen una burra de perro así. Lo que nos falta es un poquito de oli. Home, quan més oliosa més sabrosa està, però quan més oliosa també senta pitjor. Ja. I així ja estem en unes edats, ja per jubilats. Estaba chopada leña, Esta està per jubilats. Subida que ni a subido, pues. Gracias, no. Però bueno, i és que tenim ganes de jubilar-se. I és que tenim també compte. Me pareix molt bé. Però no us heu aconsellat. No, pues menudes ganes tinc jo. Pues yo estaba y ahora no sé De yo on estic. jubilar-me. Ara no sé on estic.